Papa, jo vull ser torero. Papa, jo vull matar toros. Papa, jo vull saltar al ruedo. Ai, papa, jo vull ser bon dia. Somnis. Tarragona m'esborrona. Constantí em fa patir. Vaig trobar-me una destral. In the night, in the night. Oh, benvinguts. M'he enamorat. Al supermercat. Servir i acabat. Pots per tu. Moltes gràcies. Ole, ole, ole. Molt bé, moltes gràcies. Benvinguts, benvingudes. Aquí estem, al Baptista, obrint les portes, obrint el directe avui. El Baptista és el teu pub virtual, però clar, virtual quan es fa a Twitch. Avui estem aquí en real life, així que moltíssimes gràcies per ser-hi. Em fot molta il·lusió, és la primera vegada que faig alguna cosa així, però diuen que sempre hi ha una primera vegada, no? Doncs bé, per presentar-me, diguem, anem a començar amb un tema que justament parla d'això, de com vaig arribar aquí. I diu així. Per cert, és amb la base de Soc de l'Oest, de lo Pardal Roquer, així que ho faré una mica en lleidatà. Vinga, va, fot-li, diu. M'he llevat amb una estranya sensació, la necessitat de tenir a prop algú com jo i parlar en català. Mai no hagués pensat que arribaria tan lluny, doncs tot va ser per culpa d'un vídeo de YouTube i la manca de contingut. Soc creador de creadors, des de TikTok fins a Instagram. Només cal que te subscriguis i si t'agrada em facis likes. M'he obert un canal on podrem riure i cantar. L'aplicació es diu Twitch i el canal Baptista. Entra, vinga, i ho veuràs. Amb el temps que porto he conegut a bona gent, amb qui hem format el que diem comunitat, però de haters també n'hi ha. Soc creador de creadors, des de TikTok fins a Instagram. Només cal que te subscriguis i si t'agrada em facis likes. El motiu d'aquest temacle no és perquè sí, és perquè vull celebrar i perquè no agrair que avui estiguis aquí. Aixequem les copes i brindem pels amics, els que estan presents i els que aportem a dins. Per vosaltres va, cor infinit. Soc creador de creadors, des de TikTok fins a Instagram. Només cal que te subscriguis i si t'agrada em facis likes. Creador de creadors, des de TikTok fins a Instagram. Només cal que te subscriguis i si t'agrada em facis likes. I si t'agrada em facis likes. I si t'agrada em facis likes.
Amb tots vosaltres, Jaume Fible! Explica una mica la trobadeta que vam fer, no? Potser? Bé, allò que vam fer en el parc. Bé, la primera vegada que vaig veure aquest ésser, amic meu, en persona, va ser un dia que vam quedar al Parc de les Aigües a Barcelona i anava ell armat amb una ampolla de ratafia i amb la febre de la ratafia vam acabar cantant al parc diverses d'aquestes cançons que està cantant ell aquí, en solitari, amb ell i altres amics. I ara farem una d'elles, una que ens va quedar molt maca, a veure què tal ens surt avui aquí davant de tothom. Està bé? Ho he explicat bé? Quan jo vulgui. Ai, Dolors, porta'm al ball, avui que ve tothom, avui és quan hi hem d'anar. Ai, Dolors, vindré cap al tard, amb un cop de cotxe i t'esperaré a baix. I Dolors, avui entre els caps no hi haurà mirades de complicitat, ni Dolors, cap dit despistat que fregui una esquena per casualitat. Avui, Dolors, jo picaré un ritme amb les mans mentre tu treus els tiquets de l'enèsim combinat. Avui, Dolors, proposa un tema al cantant, un que rigui de tu i de mi i d'aquesta història que s'ha anat acabant. Va, Dolors, que avui serem dos nens grans, res de tonteries, res de ser especials. 1, 2, 3... 1, 2, 3, xa-xa-xa, te lo punta i torna a començar. I Dolors, ningú esperarà cap escena dolça davant cap portal, ni Dolors, cap gran veritat serà revelada quan es faci clar. Vinga! Avui, Dolors, mourem el cos al compàs d'un tambor accelerat, d'una gran línia de baix. Avui, Dolors, proposa un tema al cantant, un que rigui de tu i de mi i d'aquesta història que ja no és important. Un que ens defineixi en 3 acords, un que ens expliqui a la posteritat, un que conscientment sigui un punt i final. Dolors, Dolors, un que sembli impossible que pugui acabar. Dolors, un que sembli impossible que pugui acabar. Dolors, un que sembli impossible que pugui acabar. Enric Bautista, a la guitarra i a l'escola. Ens abracem i xafem la guitarra. Quina pel·lícula ho fan, això? A Top Secret, no? O alguna d'aquestes. Bueno, gràcies, amics i amigues i altres possibilitats. Bé, jo quan em van dir de fer aquest directe, bueno, aquesta actuació, diguem-ho així, em vaig pensar, hòstia, el que aquí hauríem de fer és tocar totes aquelles cançons que des dels espectadors m'han anat demanant i hem anat construint entre tots, i ara aquesta i ara l'altra. Però què passa? Que és que eren moltes, saps? Perquè era aquesta, era la d'aquí, la d'allà, i haguéssim estat tota la tarda, no? Però llavors em vaig recordar que un dia, una nit una mica tonta d'aquelles que teníem a vegades, resulta que ens vam liar a fer un tema, tots plegats. I vaig pensar, mira, què millor que en comptes de fer tantes cançons que no em donen temps, no em dona la vida,
Doncs anem a fer un tema que vam fer entre tots i totes, que bueno, jo vaig obrir aquí el meló i a partir d'aquí pues, la creativitat i tot pues, va començar a sortir de la gent que estava allà connectada. No? S'ha de dir que va ser una nit una mica calentona, vale? Una mica calentona. Vale, van sortir coses que vam aprendre aquella nit, Vam aprendre coses. I bé, el títol d'aquesta cançó es diu Baptisfire. No sé si ja dona alguna pista, I va amb una base que coneixereu tots, perquè és la del vespre dels Pets. I va sortir alguna cosa així. Cap al vespre és quan Enric obre el seu pub i tothom sap què fer, que és sentir-lo cantar. I si et trobes molt sol i no saps el què fer, entra al xat del canal i allà pots deixar anar. I vaja, si es van deixar anar. Cap al vespre és quan necessito ballar i agafo un cubata i em poso a cridar. Visca aquesta vida, aprofita i veuràs que és meravellosa. Que poètic. I tothom a volar. Quan arriba una raid és del tot inesperat, s'omple de nova gent que potser coneixeràs, i els que arriben de nou potser faran un follow si s'hi troben a gust. Seran molt benvinguts. Que un al vespre arriba i tinc ganes de cardar. Si no et tinc ben a prop no em puc aguantar. Així que agafo nou el Satisfyer o el Flashlight i em dedico a xalar fins que he buidat tot el pub. Cap al vespre és quan l'Enric obre el seu pub i tothom sap què fer, que és sentir-lo cantar. I si et trobes molt sol i no saps el què fer, entra al xat del canal i allà pots deixar anar. Moltes gràcies. Bé, el que passava molts cops, o alguns cops en els directes, era que a vegades entrava algú a tocar els nassos, oi? I... ¿Por qué no en castellano? Que llegarás más lejos. I et deixaven unes banderetes, i que si viva Franco, i que si aquestes coses. I avui he dit, pues saps què? Vaig a posar la meva bandereta avui. I vull recordar que encara tenim represaliades després de la sentència de l'1 d'octubre, que van votar, que ens van pagar, i que només amb la independència el català estarà blindat. Visca els països catalans! Visca! Lliures! Som la cançó que mai s'acaba, som el combat contra l'oblit, som la paraula silenciada, som la revolta en un sol crit, som l'espurna que encén la flama, som la lluita que hem compartit,
Som la pedra en la barricada, som el poble per construir. I quan la nit ens ve buscar, ara sí, som tot un món per estimar. Som una història per guanyar, tot un futur per començar. Som llàgrimes en la mirada, som el coratge de seguir. Som la ferida mai tancada, som la història que no han escrit. Som l'arbre enmig de la tempesta, som els estels que vam teixir. Som l'esperança i la tristesa, som el poble per construir. I quan la nit ens ve buscar, som tot un món per estimar. Som una història per guanyar, tot un futur per començar. Gràcies. Bé, si voleu, tenim YouTube i tenim vídeos com el de l'1 d'octubre, com el de l'11 de setembre, que els trobareu allà al meu canal de YouTube. Bueno, ja anem ja acabant, Ja anem acabant, com que diu. Acabant. Fes un garrotín. Fem un garrotín i nos anem, Fem un garrotín i nos anem. Ja, calla. Un garrotín, Fem un garrotín així d'un parell d'horetes i marxem. D'aquests que molen. D'aquests que aneu dient i ja... que salguin els dits. Vale, doncs... Soc molt original i... Bé, molts ja sabeu que faig temes, Faig temes allà a Twitch i ens liem allà fent cançons en català. Ha sigut una oportunitat per conèixer cançons, per conèixer grups i tot ha estat així, doncs així, d'anar fent i ens ho hem passat molt bé, no? Llavors, doncs ara el que us demanaria és que aixequéssiu les mans, les dues mans, i hi ha 10 dits d'aquestes mans. Llavors, ara aniré tocant els diferents temes i anirem baixant el dit sempre i quan conegueu el tema. Vale? Jo ja m'haig de quedar així per tota la meva vida. Vinga. Jo els baixo tots. Torna, Serrallonga, que l'alzina ens cremaran, que ens arrencaran les pedres, que la terra ens robaran. Anem a voltar per la Rambla, et compraré un ramet de flors. Anem a voltar per la Rambla, veurem xarupets de colors. Tornarem a posar els peus damunt la sorra a la platja de Barcelona una nit de juliol. I escriurem que no ens prendran mai més la vida, que donem veu a les veles quan cantem rumbes al port. Un tobogan, y falta un tobogán, que vaya Gulli pose, que está pasando mal. Un tobogán, y falta un tobogán al pobre home, diners no donen la felicitat. I es tornarà ocell per un dia, entre les cendres podrà volar. Et vull a mi, valenta o poruga, fem més pla el camí cap a la lluna. Et vull a mi, amb tots els teus dubtes, vull a mi. Ser un
pirata és molt divertit fins que algú li trenquen les dents. Hauràs de menjar farinetes i sopes si vols algun àpat calent. No podràs mastegar per si tu de dent d'or, que tampoc està gens malament. Allà baix els artilleros, Filomena se'n va anar amb un jove barquillero que l'ensenyés a remar. Quan va ser al mig de l'aigua li va venir tremolins. Quan el català sortia a la mar, els nois de Calella feien un cremat. Mans a la guitarra solien cantar. Visca Catalunya! Visca el català! Com ha anat? Com ha anat el recompte? Una m'ha faltat. Una. Sí, Una? m'ha faltat. Every night, segur. La d'Every Night. És que heu d'estar més als directes. Acá, Cisco. Molt bé, molt bé. Jo no me sento. Bueno, no està mal, no està mal. Teniu un bon nivell, teniu un bon nivell. Teniu un bon nivell. Totes. Chupito. Vale, vinga, vaig a fer un tema que segur que no coneix ningú, que diu així. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat, no me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'ha arribat a les mans. Un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat, no me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No em vull saber res, tento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades, de tu ja no em puc creure res. Allà em vaig trobar l'Aleix, em va dir que tenia cotis, posseïa info, no tenia bones refes, no sabia per què, però s'apuntava les notis. El mercat està palmant i tu estàs holding, tira la manta, pel·li de terror, no vulguis córrer, la sort de traïdor. I és que miro davant de la platja i em dius que no ho pots evitar. Ja no saps com fer-ho, t'ha arribat a les mans. Un coti ben salsero que ha mogut tot el mercat, no me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, per 3 l'hauràs de canviar. No em vull saber res, tento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades, de tu ja no em vull treure res. No em vull saber res, tento no creuar-te la mirada. No em crec històries inventades, de tu ja no em puc creure res. Visca! Ei! Gràcies, molt bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies a Creadors per apostar fort aquí. Així que anem a fer aquest tema, que molts ja el coneixeu, que l'hem sentit abans, i que és un himne ja per Twitch i per tots els creadors. I diu alguna cosa així. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum, els convidats van arribant i van omplint tota la casa de colors i de perfums. Heus aquí la Blanca Neus, en Pulgarcito, els 3 porquets, el gos Snoopy i el seu secretari Emili i en Simbad. L'Alibaba i en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, de les tristors en farem fum. A casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú.
Jaimito i Doña Urraca, i en Carpanta, i en Barba Azul, i Frankenstein, i l'home llop, i el comte Dràcula i Tarzan. La Monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta, de l'Uiviu ve amb un soldat, els Reis d'Orient, Papa Noel, el Pato Donald i en Pasqual. La Pepa Maca i Superman. Bona nit, senyor King Kong, senyor Asterix, i Taxi Key, Roberto Alcázar i Pedrin, l'home del sac i en Patufet. Senyor Charlotte, senyor Bèlix, en Pinotxo, ve amb la Monyos, agafada del bracet. Hi ha la dona que ven globus i la família Ulisses. I el Capitán Trueno en patinet. I a les 12 m'han arribat la Fada Bona i Ventafocs, en Tom i Jerry, la Bruixa Calixta, Bambi i Moby Dick. I l'Emperatriu Sissi, i Mortadelo, i Filemón, i Guillem Brown, i Guillem Tell, la Caputxeta Vermelleta, el Llop Ferotge i el Caganí. En Cocolizo i en Popeye. Oh, benvinguts, passeu, passeu, ara ja no falta ningú. O potser sí, ja me n'adono que tan sols hi faltes tu. També pots venir si vols, t'esperem, hi ha lloc per tots. El temps no compta ni l'espai, qualsevol nit pot sortir el sol. Moltes gràcies, moltes gràcies. Aquesta no ha sortit malament, no? Oi? Després de mitja hora, al final ja va sortir. Ara ja podem començar. Vale, doncs ara comencem, vale? Repeat, vale? Des de 0, comptador 0. Senyors, Ara que m'he deixat anar, no? anem a fer xupitos de ratafia. Moltíssimes gràcies. Visca el contingut en català, seguiu-nos a les xarxes, que són pocs però ben avinguts. I que continuï la festa, visca Creafest i visca vosaltres. Salut!